Señor presidente. Diputados, por favor. Señor presidente, ¿no considera vostè un insult a la intel·ligència considerar el treball d'oposició, qualificar el treball d'oposició que estem fent com un insult? Això és una pèrdua del nord. Però en tot cas, la pregunta és molt clara. Pot afirmar, senyor president, de manera solemne i clara, en aquesta cambra, davant tots els valencians i valencianes, que des de que vostè és president de la Generalitat Valenciana, mai ha acceptat un regal en consideració de la seva funció per a la consecució d'un acte no prohibit legalment? Aquesta és la pregunta. La pregunta és simplement aquesta, sí o no. I és bo que ho diga així, en esta cambra, i no en altres foros. Seria convenient per evitar qualsevol sospita que preocupa a moltíssims valencians i que nosaltres, fent un paper constructiu de l'oposició, i que vostè ha confós en uns insults. Ens preocupa realment aquesta deriva de perdre el sentit de la realitat que té vostè com a president de tots els valencians. Pues yo lamento el consens del PP-PSOE en este tema. Realmente es un ejemplo clarísimo de un estatut, de una reforma de un estatut de segona, y eso es consecuencia de un pacto estatutario que se sitúa en la segona división. No es que no hemos podido participar, es que no se nos ha dejado participar. Como no se nos ha dejado participar en la elección de la mesa, como no se nos ha dejado participar en la elección de un síndic. Creiem que les coses es podrien haver fet amb més transparència, amb més objectivitat, amb més rigor i amb independència de la persona. Creiem que les coses institucionalment no s'estan fent bé en esta comunitat. I com això és un acord del PP-PSOE, dels dos grups majoritaris, nosaltres no podem corroborar el que des del nostre punt de vista és una exclusió a un sector important de la societat. I la mentència de les coses se passa al Parlament. Moltes gràcies, senyor president, i enhorabona. Jo he votat a favor i he votat a... Sí, i ho explicaré per què. A diferència del que ha passat a l'anterior comissió de peticions, jo entenc que aquesta decisió se va tenir del consens i l'acord de tots els grups parlamentaris a l'inici de la legislatura, en el qual tots els grups parlamentaris tenim presidències de les comissions respectives, i en aquest sentit jo crec que es tractava d'un tràmit vinculat a aquella decisió de constitució dels parlamentaris. Crec que és bo per a la institució que n'hi hagi consensos i integren a tot el món, i crec que no és bo per a l'anterior comissió de peticions. Però bé, dit això... Bueno, doncs este ha sigut un ple molt intens. Hem treballat molt per les nostres iniciatives. Hem demanat que Iberdrola no continuï tarifant i presentant factures excessives als consumidors. PP i PSOE no s'han posat d'acord en aquesta proposta. Hem demanat al president Camps que indique claríssimament si va tenir alguna responsabilitat en l'acceptació dels tratges i deixen derivar en algunes conseqüències jurídiques, alguna actuació per a donar suport a alguna iniciativa d'alguna empresa en qüestió. Hem impulsat una pregunta per a denunciar el sistema radioelèctric valencià, el que són les emissores pirates i concretament Intereconomia. Hem preguntat, hem redactat preguntes sobre Ryanair, hem redactat una proposició de llei per a evitar que se creï un abocador, un macroabocador en la zona de les Alcusses, i estem en definitiva treballant per defendre els interessos valencians davant un PP-PSOE que s'han tornat a posar d'acord en esta sessió parlamentària en l'elecció del síndic de Greuges i en els adjunts al síndic de Greuges. Està tot clar que el PP i PSOE pacten al País Basc per la governabilitat, per un govern constitucionalista, i van pactar en el seu dia sí per donar-nos un estatut de segona. Aquesta és la realitat, i davant d'això, nosaltres en este ple hem fet la veu dels valencians, dels valencianistes, defensant solucions per a millorar en clau valenciana els problemes que té la gent. I mentrestant ells pacten les grans qüestions per anul·lar-nos, però no se posen d'acord per a resoldre els problemes de la gent. I el Bloc el que vol és solucions en clau valenciana per als problemes de la gent.